La Capsa ha estat nominada als Premis ARC, els guardons de referència de la indústria musical a Catalunya, i competirà amb altres sales com la Barça Barcelona, la Daurada de Vilanova i la Geltrú i la Saró de Badalona, la categoria de millor programació de sala de concerts, una nominació que representa un reconeixement a la feina realitzada des d'aquest equipament. La Capsa fa com molts més projectes que sovint són invisibilitzats perquè són poc habituals en el camp de la música, no? El que passa és que això sí que ens dona l'oportunitat, no?, almenys d'intentar explicar millor tot allò que fem més enllà de la sala de concerts, no? Tot aquell espai de suport als músics, de projectes amb la ciutadania, no? I per tant aquí també intentarem aquesta embranzida que ens ajudi a explicar millor la complexitat del projecte. I és que des de la reobertura de la Capsa ara fa 2 anys s'ha mantingut una aposta clara pels grups emergents, així com diverses propostes de l'escena musical en viu més independent. Una mica el que intentem és fer una programació que sigui bastant plural, no? I sobretot el més interessant que podem valorar a l'hora de programar la Capsa és les col·laboracions que tenim, des de gent de la ciutat que s'implica, que va recomanant, que diu he vist això, he vist allò, o fins i tot els projectes que fem de col·lectius, no? Com el minifestival, com el Conjunto Vacío que es farà ara, com el High Rai. Clar, hi ha moltes vegades que nosaltres no som les persones que decidim qui toca, sinó que són altres entitats o col·lectius que venen de fora. La gala dels Premis ARC tindrà lloc el 28 de novembre a la Sala Barça Barcelona, uns guardons on precisament també hi estan nominats alguns grups que han passat pel Prat, com The Pinkertones, Rolf and Wolf, en aquest cas a la categoria de millor gira d'artista o grup musical adaptat a públic infantil o familiar. Abans del lliurament dels premis, la Capsa té preparada diverses propostes, com el Festival Conjunto Vacío o concerts en una versió més íntima, com el que oferirà Xoel López. Podeu consultar tota la seva programació a la plana web que apareix en pantalla.